El nou espai museogràfic de l'Arqueoparc Coves de Serinyà ha arrencat el primer mes de visites guiades, superant la xifra de les 600 persones. La nova etapa del parc arqueològic va iniciar-se el passat 2 de juliol i fins al 31 del mes passat es van registrar 533 visites, a les quals s'han de sumar les més de 100 persones que van assistir a la jornada de portes obertes del passat 20 de juliol, dia en què va tenir lloc l'acte de presentació institucional. L'Arqueoparc Coves de Serinyà ofereix un total de 4 visites guiades de dimarts a diumenge durant els mesos de juliol i agost. En aquest sentit, durant el passat juliol, l'afluència de visites al recinte ha anat creixent a mesura que passaven les setmanes fins a arribar a les prop de 650 persones que han passat per l'Arqueoparc durant el juliol. Destaca, sobretot, les 236 persones que van passar-hi la setmana del 23 al 28 de juliol, la setmana posterior a l'acte de presentació del 20 de juliol i en el que ja es van registrar més d'un centenar d'assistents a la jornada de portes obertes. Des del Consell Comarcal del Pla de l'Estany valoren molt positivament aquestes xifres perquè posen de manifest que la nova museografia, sumat a l'atractiu que de per si tenen les coves de Serinyà, són un pol d'atracció per a un tipus de turisme familiar. El projecte de remodelació del mobiliari i del contingut museogràfic de les coves de Serinyà ha tingut un cost de 211.465,88 euros, finançats amb una aportació de 96.471 euros del Departament de Cultura de la Generalitat i una altra de 19.000 euros de la Diputació de Girona. El seu desplegament ha comptat amb una comissió assessora d'experts en matèria prehistòrica creada amb aquesta finalitat, entre els quals hi ha membres del Museu d'Arqueologia de Catalunya i la Universitat de Girona. En paral·lel, el MAC ha cedit 78 peces d'època prehistòrica procedents de diversos jaciments, algunes de les quals trobades a Serinyà, perquè formen part del discurs expositiu de les coves. El registre de visites de la primera setmana del mes d'agost fan ser optimistes de que aquesta xifra assolida el juliol se superi amb escreix, i és que de l'1 a l'11 d'agost ja s'han superat les 300 persones visitants. L'horari d'obertura de l'equipament durant aquest mes d'agost i també l'1 de setembre és de dimarts a diumenge, de 10 del matí a 3 de la tarda, en el que s'ofereixen 4 visites guiades de 10 a 2.